no queremos ser vasallos de la tecnologia. No volem ser vassalls de les xarxes socials. No volem ser usuaris només. El que volem és ser competents. I és el que ens van plantejar fa 17 anys. Per això ho han creat el Citilat. Apostar per la programació i la robòtica no és només incorporar tecnologia a l'aula, és sobretot generar escenaris d'aprenentatge significatius on el pensament crític, la creativitat i el treball en equip esdevenen protagonistes. El vostre esforç diari per integrar la programació i la robòtica en les pràctiques educatives representa una aposta ferma per un aprenentatge actiu, inclusiu i connectat amb la realitat. Gràcies a vosaltres, l'aula esdevé un espai d'experimentació i creixement on l'alumnat pot desenvolupar competències que van molt més enllà de les competències digitals. La tecnologia no pot ser una plataforma de por. Ha de ser una plataforma per aprendre, per millorar les nostres condicions, per fer una societat lliure, per fer una societat on la gent creix sense por. És un creixement col·lectiu. Per tant, us agraeixo el vostre compromís. Us agraeixo també la vostra participació. El que estem fent és que ells puguin escriure el seu futur.